En aquest videotutorial veurem com podem crear un gràfic creant primer gràfics i seleccionant les dades. Expliquem per què. Per exemple, en una taula dinàmica, si jo vull fer un gràfic, si jo agafo i selecciono, em poso i li dic que vull fer un gràfic, sempre m'agafa les dades de tota la taula dinàmica. És més, fixeu-vos que aquestes dues pantalles d'aquí se'm queden desactivades en l'auxiliar i llavors jo no puc triar de quines dades vull fer la gràfica. I el mateix em podria passar en d'altres moments. Llavors, si jo sé molt bé amb quines dades vull fer el meu gràfic i, per exemple, només vull fer-ho amb aquestes i els totals, o vull fer només el gràfic dels colors o alguna cosa d'aquestes, el que puc fer és, en comptes de crear el gràfic directament, com fem normalment, seria primer anar a crear el gràfic i després seleccionar les dades. Em posarem un altre full per traslladar-ho ja directament i així ens em quedarà col·locat. I venim aquí. Fixeu-vos que ara em surt blanc, no he seleccionat res. Llavors, amb aquestes dades, quin gràfic vull fer? Doncs, per exemple, un diagrama de sectors. Triaríem les opcions. En l'interval, em surt aquesta cel·la on estava. No, jo no vull aquesta cel·la. Llavors, el que farem és venim aquí, que apretem aquest botó i anirem a seleccionar el que jo vull. El que jo necessito ara són dos rangs diferents, perquè si jo vull fer els departaments i els totals, jo he d'agafar i he de seleccionar aquest, i ara he d'afegir un altre tros, em falta un altre tros, fixeu-vos que m'ha tornat, però jo només he pogut seleccionar això. Llavors el que he de fer per anar afegint intervals és ficar un punt i coma entremig. Poso el punt i coma, aquí al final, i ara tornaria a seleccionar. Ull, perquè veieu que es queda això en blau. Al quedar-se això en blau, si jo selecciono, em desapareixeria això. Per tant, he de procurar que això de blau marxi, que tingui el cursor aquí al darrere, i ara vinc i selecciono l'altre tros. Veieu que llavors se m'afegeixen els dos intervals. Aquí ara mateix no em surt bé. Per què? Doncs perquè tinc que la primera fila és una etiqueta, la primera fila en aquest cas no és una etiqueta perquè començava directament amb la A, B, C, per tant la primera fila no era una etiqueta. I també perquè tinc que les sèries estan en files i no, cada sèrie és una columna, per tant hauríem de canviar-ho. Veieu que ara, una vegada hem canviat això sempre, si aneu provant, veureu com us queda més bé. Veieu que ja tinc els formatgets del departament A, del B, del C i del D, amb les dades dels totals, perquè m'agafi la A i la E. A partir d'aquí, jo ja puc anar acabant, canviant el que jo necessiti, i podríem ficar-li el títol, com qualsevol gràfic normal i corrent, i finalitzar. També puc ficar les etiquetes o puc fer el que em convingui. Si fiquem les etiquetes, veieu que, per exemple, el D, que és el verd, són 81.390. Si jo torno aquí, veieu que el D és 81.390, que és el mateix. Per tant, sabríem que ens ha funcionat. A partir d'aquí els podem editar normal i corrent com qualsevol gràfic. Perfecte, això és tot.